Bé, benvinguts tots. Celebrar aniversaris ho fem aquesta temporada, ho farem sovint relacionat amb altres qüestions, però avui és un aniversari especial, especialment important, jo diria, per la realitat social del país, perquè un de molts aniversaris que segurament una entitat com el Casal dels Infants del Raval celebra vol dir que fa 30 anys que tenim la necessitat de treballar molt a prop d'una realitat que avui més que mai necessita la implicació de tots. I per tant, el 30 aniversari de la feina que ha fet el Casal dels Infants del Raval crec que és una oportunitat per reflexionar sobre el compromís d'una societat a què cada dia li hem de donar més les gràcies i exigir més en paral·lel en la implicació del que significa en aquests moments sortir-nos en tots plegats dels problemes que afrontem. Avui, el 2013, potser fa 30 anys, quan va començar la feina del Casal dels Infants del Raval, ningú podia imaginar que l'escenari social econòmic que tenim ara segurament seria potser pitjor que el de fa 10 anys, però en canvi el que és evident pel que anem vivint, sobretot en els darrers 4 anys, és que la societat té un nivell de salut, de solidaritat, de salut en la implicació social que fa que les batzegades a les que estem sotmesos siguin més fàcils de suportar. Per tant, en nom del Casal dels Infants del Raval, tots els que sou aquí, agrair-vos la vostra presència per fer que aquest acte ens ajudi a tots a agafar més embranzida encara en la implicació d'aquesta i d'altres causes que el que fan és, d'alguna manera, convocar a les persones a implicar-se en això tan complicat que és la cohesió social i l'atenció a aquells que més ho necessiten per part d'aquells que tenen temps per donar-los. Per tant, en nom de tot el Casal dels Infants del Raval i de l'Ateneu Barcelonès, us agraeixo molt que avui sigueu aquí. El funcionament d'aquest acte és, com us deia, la voluntat de compartir experiències vinculades al Casal dels Infants del Raval per part de persones que hi han pensat, que s'hi han implicat, que d'una manera o altra han sentit que la seva feina o la seva mirada podia contribuir a que el Casal dels Infants del Raval fos una realitat que tingués tots els suports que necessita, i això pot venir de la mirada d'una persona, com ara escoltarem en el cas del catedràtic de Ciència Política de la Universitat Autònoma, en Joan Subirats, pot tenir una vessant des de quotidiana en la seva implicació amb el Casal, com teòrica, i per tant reflexionar sobre tot el que significa en aquests moments els moviments socials i l'entramat en xarxa que té la nostra societat, com persones que participaran després amb el que en Enric Canet en vol, ho vol anomenar com una taula rodona, però és absolutament impossible anomenar taula rodona un lloc on hi haurà 8 persones parlant. Jo em veig absolutament incapaç de moderar una taula rodona de 8 persones. En qualsevol cas, el reflex d'aquesta taula rodona que després viureu és en realitat la mateixa ànima del Casal del Raval. El fet que 8 persones vulguin ser avui aquí compartint aquest 30 aniversari i que totes elles hi hagin volgut ser i hagin volgut participar vol dir que aquest Casal dels Infants del Raval té una ànima molt potent en la que s'aguanta tot el projecte, i és això el que fa que avui es compleixin 30 anys amb la força que té avui, l'eficiència en l'ajuda que significa. Per tant, quan després vagi a presentar-vos les persones que participaran en aquesta taula rodona, entendreu per què el Casal dels Infants del Raval avui pot celebrar aquest 30 aniversari. Per tant, el que farem primer és escoltar en Joan Subirats. Ell farà una reflexió al voltant de tot el que significa la solidaritat, el coneixement del que és l'entramat, imagino, no n'hem parlat gaire, però del que significa avui la realitat social que estem vivint i la capacitat que té aquesta societat nostra d'articular ajudes i xarxes que facin que sigui sostenible situacions com les que estem vivint ara. I després cadascuna de les persones que participaran en la taula ens faran una radiografia del que per ells significa iniciatives com la del Casal dels Infants del Raval, aquesta mateixa, i compartiran reflexions al voltant del moment que estem vivint en relació a l'experiència que han tingut amb el Casal dels Infants del Raval. Per tant, senyor Joan Subirats, quan vulgui. No,
Doncs moltes gràcies. Primer de tot, a la invitació per estar aquí amb vosaltres aquest vespre i poder fer doncs, el que deia ara la Mònica, doncs, de celebrar un aniversari com aquest, que és, em sembla, un plaer per tothom. No? Gràcies a la Rosa i l'Enric, amb els quals fa molts anys que compartim reunions, problemes, idees i també mal de caps, però també alegries, no? com el d'aquest vespre. No? Jo sempre em va fer molta gràcia quan l'Enric em va proposar doncs, d'estar aquí amb vosaltres aquest vespre, perquè hi ha una implicació personal i no només diguem-ne intel·lectual o de col·laboració amb el casal des de fa molts anys, sinó també una implicació personal perquè jo sóc fill del Raval, vaig néixer allà l'any 51, sempre em va fer gràcia que la meva mare, quan em va venir a veure a la presó, quan em van detenir per el 113 amb l'Assemblea de Catalunya, em va recordar, em va fer molta gràcia que ella, diu, jo ja sabia que tu sortiries així de rebel i tal, diu, perquè en el fons, diu, a la vaga de tramvies del març del 51, jo estava embarassada de tu, em va ajudar un piquet a baixar la porta de la persiana de la lleteria que tenien els meus pares al carrer Hospital, i vaig imaginar que tu, vivint en aquells temps no, de rebel·lió, doncs sortiries així de conflictiu. Bé, això és una anècdota com una altra per explicar-vos que el lloc on vaig néixer jo, que és una granja al carrer Hospital 119, ja no hi és perquè allà hi ha la Rambla del Raval. No? Per tant, diguem-ne, és un barri que ha sigut diguem-ne, per mi molt, molt important en la meva trajectòria, en la meva vida. Hi vaig viure més de 20 anys i per tant sempre m'he sentit molt, molt, molt diguem-ne, implicat. Jo crec que això ha fet que des de l'any 82-83, quan va aparèixer el casal dels infants del Raval, sempre me'l veiés com una entitat, com una institució, com un grup de persones amb les quals m'hi sentia molt proper. D'entrada perquè penso que per molta gent el Raval ha sigut, ho he anat comprovant després, ha sigut un lloc una mica estrany per la ciutat. No? Molta gent l'ha considerat un gueto, no? I jo sempre he dit que el Raval mai ha sigut un gueto, ha sigut en tot cas un merder, perdoneu l'expressió, en el sentit de que ha sigut sempre un lloc en el qual ha arribat sempre molta gent. És un barri reincident, en el sentit de que cada vegada que hi ha hagut onades de persones que han arribat, el lloc primer en els quals han acudit ha sigut el Raval. El Raval ha sigut en molts casos i segueix sent des del meu punt de vista un termòmetre del que és la ciutat. Moltes vegades el que passa a la ciutat comença a passar al Raval, i el Raval des d'aquest punt de vista és una instància, un territori, un àmbit especialment sensible als aconteixements i als canvis. No? Que el casal en els seus inicis, ara doncs el casal ja s'ha desplegat en altres espais també, no? Però que el casal en els seus inicis tingués aquesta gran implicació en el territori, per mi ha sigut sempre un element d'exemple. No? El Raval va néixer en moments, el casal dels infants del Raval va néixer en moments, de, com quasi sempre el Raval, de gran transformació en el barri. No? Va néixer als anys 82, va començar les activitats del 83, en moments de gran transformació, tota la història d'aquests 30 anys, doncs el casal d'alguna manera s'ha vist implicat en aquest procés de transformació social que bàsicament es relaciona amb temes com de l'entorn, de la família, de l'escola, amb el tema del territori, amb el tema de la diversitat. No? És a dir, és un barri que per mi va ser, com quasi tots els barris, un espai de socialització i d'educació. I en aquest sentit, l'activitat del casal en el Raval i en els altres territoris jo crec que no es pot separar d'aquesta idea de que els espais de socialització educativa, el nucli central és la família, però és també els veïns, és l'escola i és l'entorn en el que les persones es mouen. No? I per tant, amb una mirada sobre l'educació que s'entesta en no identificar educació amb ensenyament. Jo crec que això és un primer element molt important. No? És a dir, la idea de que l'educació és una esfera, no? És un àmbit que no és només l'espai estrictament escolar o d'ensenyament. No? Hi ha una frase que a mi m'agrada molt recordar del Bertrand Russell a l'autobiografia, quan ell diu, quan jo vaig complir 9 anys, diu, vaig abandonar la meva educació per anar a l'escola. No?
I sempre m'ha fet gràcia aquesta frase, no? Perquè indica, no? D'una manera molt clara, no? Una cosa que jo també he viscut, no? És a dir, els 5 anys abans d'anar a l'escola, no? Pues van ser uns anys plenament educatius, no? I l'educació del carrer hospital, de la meva família, de les 8 persones que hi havia a la família, els meus pares, els avis, una tieta soltera que mai falta, dos germans, etc. Doncs allò era, diguem-ne, un espai educatiu tan important com el que després, diguem-ne, i va seguir sent tan important com el que vaig viure en l'escoltisme, als Escolapis de Sant Anton, en el barri amb els amics i amb l'entorn d'aquella... Jo em sembla que això és un element central per entendre, diguem-ne, no? Quina és la posició del casal i de la seva mirada sobre l'educació, no? Avui, en termes moderns i agafant un anglicisme americà, diríem que és una embedded education, no? O sigui, que és una educació incrustada, no? És a dir, és una educació incrustada en el territori. No es pot parlar d'educació si no parles d'on, de com i de quina manera, no? I em sembla que això és un element central, no? Aquesta idea del barri com a espai de socialització, de diversitat, d'heterogeneïtat, no? Quan s'ha dit moltes vegades que ho he dit abans, no? Que el Raval és un gueto, per exemple, o que altres barris són un gueto, o que la Mina és un gueto, jo sempre penso que l'únic gueto que conec a Barcelona segurament és Pedralbes, no? Perquè és l'espai en el qual, diguem-ne, la classe social, el tipus de persones, els tipus d'educació són més homogenis. Si entenem com a gueto un lloc en el qual, diguem-ne, la diversitat és la menor possible, segurament allà és la menor possible, no? I en canvi un lloc com el Raval, en el qual, diguem-ne, les procedències de la gent són tan diverses, tan diferents, és un espai, diguem-ne, que des del meu punt de vista és un espai d'aprenentatge, no? De diversitat, d'aprenentatge i de força, no? Fer-ho amb les condicions en què ho ha fet el casal dels infants del Raval és també mirar d'enfocar la seva experiència formativa en aquells que tenen més dificultats, segurament, no? On les fragilitats familiars són més grans, on el fet de la diversitat en els darrers anys, no? amb una gran arribada de persones d'altres llocs, que també era així, és a dir, cal recordar, per exemple, que als anys 60 la densitat del Raval era el doble que l'actual, ho dic perquè ens entenguem una mica quan parlem del que són els moments, no? És a dir, però en canvi l'heterogeneïtat, no? La gran diversitat interna, els molts Ravals que existeixen, com quasi sempre als barris, diguem-ne, amb més fragilitat, fan que l'acció d'una entitat com el casal sigui complicada i al mateix temps, diguem-ne, molt molt plena de significat, no? Jo crec que des del meu punt de vista el casal es va adelantar en la seva creació el que després serien el treball de moltes entitats en els àmbits territorials, perquè evidentment la història del casal no és única, hi ha moltes altres entitats que també estan fent activitats d'aquesta mena i per tant no podem tampoc parlar d'heroïcitat, però estem parlant de realment d'un exemple que em sembla que és molt important. Per què dic que es va adelantar una mica a la seva època? Perquè va entendre, com us deia, que no es pot separar formació de dins i fora de l'escola, que no es pot separar treball i formació, que no es pot separar experiència educativa i família i que no es pot separar educació i barri, no? És a dir, si mirem el llistat d'activitats del casal, veurem que aquest conjunt d'elements, no? Formació i educació fora de l'àmbit d'ensenyament, treball i formació, els vincles entre treball i formació, experiències educatives i paper de les famílies i l'educació en el territori, no? en el barri, són elements centrals. Això avui diríem que és un aquí, no? Que diríem és un element que ja s'ha incorporat en els formats educatius, diguem-ne, més moderns, que parlen d'escola i comunitat, d'educació i barri, de ciutat educadora, és a dir, moltes dels referents teòrics que avui es fan servir a molts llocs a l'hora de parlar d'educació més enllà de l'ensenyament, estan incorporats de manera moltes vegades, diguem-ne, per vivència i per aprenentatge a la pròpia experiència del casal, no? Jo crec que això és un dels factors que jo destacaria. En aquests moments també jo destacaria un altre element, no? Que em sembla també central, és a dir, en aquests moments veiem com a Europa estem vivint un moment una mica excepcional, difícil, segurament molts dels elements que ens semblaven, ara abans ho deia la Mònica, no? Que ens semblaven ja, diguem-ne, totalment reforçats i adquirits, doncs avui estan en qüestió.
sentim parlar doncs, el rei d'Holanda, no? En una conferència fa poc, una conferència que li va escriure el primer ministre, no? En la que deia, anunciava, no? Que l'estat holandès estava pensant en tornar als ciutadans moltes de les competències que els ciutadans li havien donat a l'estat i que això significaria una mica el final o un canvi molt important en la lògica de l'estat de benestar. I va anunciar, amb una frase d'aquestes d'una mica de creativitat, que passaríem de l'estat de benestar a la societat participativa, no? Que llegit d'una altra manera vol dir ens hem d'espavilar, perquè això diguem-ne no va bé, no? Que s'assembla una mica al que el govern conservador britànic, no? Parla com a big society, no? Com la idea de que diguem-ne davant de la complexitat dels moments actuals, difícilment els poders públics poden diguem-ne assumir moltes de les coses que històricament havien fet, no? No sé si heu tingut ocasió de veure aquest documental que ha fet el Ken Loach de l'esperit del 45, és molt interessant per veure d'on surt, diguem-ne, no? Aquest moment segurament excepcional en el temps que ha sigut això que en diem d'estat de benestar, no? Jo crec que el casal és un exemple d'un element que apunta a una direcció que pot semblar semblant a la que hi ha darrere el discurs del rei d'Holanda o darrere de la idea de Big Society, però em sembla que amb una lògica diferent, no? La idea, una mica en el fons, que jo crec que hi ha darrere del treball d'aquests 30 anys, és la idea de dir tot allò que són problemes de caràcter col·lectiu han de tenir la capacitat de resposta també col·lectiva. Per tant, no hem de renunciar a la idea de que allò públic s'esgota en lo institucional. És a dir, aquells que confonen lo públic amb lo institucional realment s'equivoquen, no? L'esfera pública, l'espai públic, és la capacitat col·lectiva d'afrontar-se problemes comuns, que evidentment ha d'incorporar les institucions, però no únicament a les institucions. Jo crec que aquest és un element central. Per tant, diguem-ne, si nosaltres no, se'ns demana que assumim més compromisos a l'hora de buscar solucions als problemes col·lectius, ho hem de fer-ho perquè forma part, diguem-ne, dels compromisos amb allò públic, però al mateix temps hem de ser conscients que això vol dir redistribuir i replantejar els temes de poder. No sé si m'explico, aquest és un element que em sembla important. És a dir, si hi ha més cap necessitat de compromisos i ens hem de posar més tots, ens hem d'espavilar més per resoldre els problemes col·lectius, això vol dir diguem-ne plantejar una societat diguem-ne en la qual les lògiques de compartir, d'implicar-se, etcètera, diguem-ne també tinguin reflexe en l'àmbit del poder. Jo crec que això el casal ho entès sempre, no? I per exemple, doncs, jo diria que si ara repasséssim, no? la història del casal, veuríem com hi ha hagut sempre una voluntat de no dependre només de les subvencions públiques, d'incorporar compromisos d'entitats, d'empreses, de persones, no? Com les que després formaran aquesta mena de taula rodona que ens deia la Mònica. És a dir, entendre, no? que les responsabilitats que assumeix diguem-ne el casal no són responsabilitats que es basen només en una delegació des de l'àmbit institucional públic, sinó que responen a un compromís, no? de la gent que en forma part. Com ho diria això? Jo crec que venim d'una època en la qual ens hem acostumat a una democràcia una mica de clients, no? En la qual, diguem-ne, lo normal era que deleguéssim, que demanéssim i que consumíssim, no? Aquesta seria una mica les tres paraules per mi clau, no? Delegar, demanar, consumir. I segurament amb la feina que ha fet el casal i altres entitats en aquesta defensa d'una ciutadania més activa, ara hauríem de canviar aquestes paraules delegar, demanar i consumir per decidir, fer i ser, no? Decidir més tots, no? El que volem fer, és a dir, no només demanar, sinó també fer, i al mateix temps intentar deixar només de tenir, de consumir, per intentar ser, no? Això vol dir, diguem-ne, per tant, no imaginar l'activitat d'aquelles entitats que construeixen i que treballen en l'àmbit de lo públic, d'aquesta idea de lo públic, com una mirada només d'aconseguir recursos per distribuir-los, sinó com construeixes un tipus de persona, un tipus de ciutadà, que sigui més subjecte que objecte, no? Que tingui més autonomia, no? Que tingui més capacitat a l'hora d'assumir les seves responsabilitats. Jo crec que aquest és un factor central, no? Hi ha una frase que els experts en temes de medi ambient diuen molt per criticar, diguem-ne, algunes de les polítiques que es fan, que diuen
hem d'anar amb compte amb les polítiques de final de canonada, no? Allò que en anglès diuen the end of the pipe policies, no? És a dir, les polítiques de final de canonada serien aquelles polítiques que l'únic que volen és gestionar els residus, no? És a dir, són molt eficients a l'hora d'agafar els residus, no? Que no tot generem, no? Les escombraries de tota mena, i per tant doncs, som capaços d'utilitzar-los de manera diferent, però en comptes de plantejar-se com poden reduir el nombre de residus, només es preocupen de gestionar-los bé. No? Clar, una cosa que entitats com el Casal hauria de preocupar-li, jo crec que el Casal sempre ha tingut en compte aquest element, no? Si veiem els valors que introdueixen en el seu ideari, és d'intentar evitar precisament, no? El convertir-se només en perdoneu l'expressió, en gestió de residus socials, no? I per tant amb la capacitat d'evitar, no? Que es generin residus. I això vol dir, com deia abans, vincular educació amb ciutadania, amb treball, amb implicació, no? I per tant construir, ciutadans autònoms no dependents des d'aquest punt de vista. I em sembla que aquest és un element central i això té a veure evidentment amb factors de caràcter econòmic, no? Amb una mirada sobre el que és l'exclusió social, sobre el que és la igualtat, la importància de defensar criteris com la cohesió social, la igualtat, entenent-los com un bé comú, no? Que em sembla que és un element, sembla una mica com una cosa tradicional, això de parlar de béns comuns, no? Però em sembla que torna a tocar, no? És a dir, davant de la lògica que moltes vegades hem tingut durant els dos últims segles de només entendre que hi ha un conflicte entre lo mercantil i lo estatal, a lo millor hem de rescatar una idea més de fons que ja existeix de fa temps, no? Amb els béns, amb els terrenys comunals, amb les lògiques d'economia social i cooperativa, amb lo que Internet ha fet reaparèixer ara dels commons, no? Doncs de la idea de que hi ha elements de caràcter comú, no? Que els hem de que no funcionen sols, sinó que es basen en la implicació de la comunitat a l'hora de gestionar-los, no? I això, entendre que l'equitat, la cohesió social és un bé comú i que cal treballar-hi, que cal gestionar-lo, que no funciona de manera, diguem-ne, automàtica ni gratuïta, em sembla que és una de les coses centrals en l'ideari i en la pràctica, sobretot, no? Perquè em sembla que estem parlant molt de pràctica en el cas del Casal, de pràctica i d'aprenentatge sobre aquesta pràctica, no? Sobre la capacitat d'aprendre de la pròpia pràctica, que ha portat a que avui estiguem, no? Celebrant aquests 30 anys. No? Em sembla que jo resumiria aquests 30 anys una mica amb la idea de la importància que té l'educació no per si sola ni per servir a les necessitats hipotètiques d'un mercat que requereix persones formades, sinó la idea de la importància que té l'educació amb la capacitat de transformació social, no? I amb la capacitat, per tant, d'aconseguir un món una mica més just, no? I això em sembla que es dona doncs en qualsevol àmbit, és a dir, a tot arreu que mirem, doncs l'educació té a veure amb benestar, té a veure amb salut, té a veure amb participació política i per tant centrar, no, la idea del Casal amb aquesta capacitat de l'educació com a instrument de transformació, em sembla que és un element clau i per això val la pena celebrar-ho, no? Moltes felicitats, no? I que duri. Bé, jo demanaria als membres de la anomenada taula rodona que comencin a pujar. Esther Capella, si us plau, que pugi també la Maria del Mar Bonet, Antoni Soler, Antoni Caselles, l'Antoni Vives i l'Antoni Bassas, que encara no ha arribat, no passa res perquè tenim tot el temps del món per anar. Bé, us explicaré una mica la dinàmica que farem. La idea és que en Joan s'incorpora en aquesta taula. Ara el que ens agradaria que fessin les persones que estan convidades a participar en aquest acte és que en 3 minuts ens expliquin una mica quina és la seva vinculació al Casal dels Infants o la seva experiència o el per què són aquí. Tots ells són persones conegudes per facetes molt diverses
de l'activitat social, excepte el Toni, que si vols després, quan tu t'introdueixis, expliques una mica quina és la teva experiència. I aleshores entrarem en una conversa sobre, partint de la base de les reflexions que feia en Joan, que a mi m'ha semblat molt interessant una de les que has dit, és a dir, hem de construir persones, des del casal ho fan, que tinguin, tu n'has dit, autonomia, no? Sobirania potser seria més indicat en aquest moment, però no, en el sentit de poder construir futur, més que sobreviure, no? Això de ser autònoms moltes vegades està com vinculat a sobreviure amb un present molt immediat, no? Jo crec que aquest és un punt de partida molt interessant perquè vosaltres pugueu dir-hi la vostra. Per tant, no faré cap ordre als tonis. Si us sembla, tonis, us deixem pel final. Primer que parlin, com que són molts, establir un ordre seria molt difícil. La Maria del Mar, vols començar tu? T'ha tocat a tu? Ja creu? No, no? Parli la Maria del Mar abans. Molt bé. Jo el puc anar compartint amb ells, eh? Un més per tu i els altres. Bé, doncs en principi, en primer lloc, donar la benvinguda a tots els que esteu aquí amb nosaltres i sobretot les felicitats a tots els amics del Casal dels Infants que compleixen 30 anys i que han fet una tasca fins ara fantàstica. Des d'aquí, doncs, moltes felicitats. Jo vaig tenir la sort de conèixer l'Enric fa molts anys. Jo anava per al Raval perquè hi tenia un amic, molt bon amic, com un germà, el Toni Catany, que vivia en ple Raval, ha mort ara, però ell fa 30 anys que hi vivia allà. I jo anava quotidianament per al Raval des de fa més de 30 anys. I bé, passejar de la mà del Toni per aquells carrers i conèixer tot el que a ell li agradava i el que no li agradava del Raval, em va fer entendre una realitat d'aquesta ciutat que jo no coneixia. No? Coneixia doncs, una mica la Rambla, jo que sé, molts carrers, però el barri del Raval va començar a impressionar-me per moltes coses, per la densitat de pobresa també, no? I sobretot per uns infants que transitaven des de les Rambles i des de tota una zona una mica turística cap al Raval, doncs que semblava que fossin ciutadans solitaris, no? Grupets de nens petits, molt petits, massa petits per anar sols. No? Això em va començar a afectar moltíssim, a impressionar-me, a decidir que això no podia ser, que no podíem consentir que una ciutat com Barcelona no es cuidés de l'educació d'aquests infants, no? Que això era massa gros. No? Que conèixer també, doncs, de sobte, un dia, començar a conèixer aquesta situació i mirar-la, perquè, clar, una cosa és passar per un cantó i veure que uns nens estan estirant el bolso d'uns turistes i que hi ha un lío per allà, i veus aquells tres nens, quatre, que estan conxabats, que van... I una cosa és això i una altra cosa és veure realment la repetició, la realitat de tot això. No? Què significa aquest èxode de nens que venen sols, sense família, no? Dels països africans... I tot això em vaig començar a preguntar i a mirar més, no? Al mirar més, doncs, descobreixes més coses. I un dia vaig descobrir el casal dels infants del Raval i vaig tenir, doncs, com una sensació de que algú mirava d'una altra manera aquests infants, no? De que de sobte hi havia gent que se'n cuidava d'una manera diferent, no? Que volia fer d'ells persones, que volia alimentar-los d'alguna manera també amb l'ajuda, amb l'estima, intentar educar-los, intentar saber d'on venen, qui són, no? On van, on volen anar, si poden estudiar. Tot això és una cosa que em va impressionar del casal i em vaig posar contacte amb ells per oferir, doncs, el que jo podia fer
ens vam posar doncs, des de fa ja no sé quants anys, 17 anys em sembla o així, a fer una trobada la nit de Nadal a cantar unes cançons en unes esglésies determinades on a poc a poc doncs, pots tenir una resposta una mica, jo diria, per una banda, de divulgar el que fa el casal i per una altra també de demanar una ajuda i de que en aquests moments, doncs, quan ve Nadal i tot això, doncs, realment el casal ho agraeix. No? Tot aquest itinerari amb ells de fa 17 anys doncs, m'ha donat no sé, moltes alegries. No? Per una banda, veure com el casal realment també ha evolucionat, no només amb el principi quan jo els vaig veure treballant amb tots aquells nens, treballant en aquell barri conflictiu, sinó els barris ja han començat a ser més, no? Inclús tenen un lloc a Tànger també. Vull dir, són gent que han fet una tasca per mi impressionant i molt vàlida. I estic molt honorada de tant en tant que em deixin cantar una cançó amb ells i poder estar al seu costat la nit de Nadal. Ja saben que em tenen sempre que vulguin i que jo estic contenta, molt, molt contenta del treball que fan i de que això potser ara entren a dins altres camins. Potser al principi tenien més cura d'aquests nens que tant existien per aquests barris. Ara, per bé o per no, jo crec que les ciutats van canviant i les ciutats, aquesta ciutat ara té altres també necessitats, no? De cara als infants i de cara a les dones i de cara a tanta gent que ve i que a mi m'agradaria doncs, posar una frase d'un poema d'en Rosselló Porcel que deia els que han vingut siens companys de les jornades insegures, no? Que tota aquesta gent trobi en una ciutat com Barcelona doncs, realment la companyia i la necessitat de que puguin caminar, puguin fer i puguin créixer a dintre d'una ciutat com aquesta. Gràcies doncs, a tots. A tots vosaltres. I felicitats al casal. Perquè es compleixi el que diu la Maria del Mar, que és que aquesta ciutat, vinguin d'on vinguin, puguin compartir l'entorn d'una manera segura, la política hi té tot a veure, quan viatges a països de l'Àfrica i veus aquesta realitat que ara descrivia la Maria del Mar, de veure nens, grups de nens, jo també tinc la imatge clavada d'Etiòpia, de veure nens de 5 anys dormint a sota els cotxes, no? Aquesta realitat ara no la tenim tan lluny, afortunadament no és tan crua, però no la tenim tan lluny. La política hi té molt a veure, però l'experiència de l'Ester Capella, que ara és senadora amb el Casal dels Infants, es remunta molt, segurament molt més enrere, no? Ester? Sí. Bé, primer de tot felicitar el Casal d'Infants del Raval, aquests 30 anys, i felicitar-nos a nosaltres perquè tenim el Casal d'Infants del Raval i que per tant és capaç de vertebrar en un espai de la ciutat i també traslladat amb d'altres espais de l'entorn metropolità la realitat que ha representat i representa el casal. Bé, jo la vinculació amb el casal l'he tinguda professionalment, perquè jo sóc advocada de professió, tot i que estic en un procés de recés de la professió, però em dedico ara directament a la política. La vinculació la tenia a través de la professió com a advocada, bàsicament a través de temes d'ofici, en el que la vinculació i per tant la referència del casal hi era permanent i veies la feina que feia. Retorno i retrobo el casal a través de l'Ajuntament de Barcelona, la meva època de portaveu d'Esquerra i vinculada a l'Enric Canet, que a més l'Enric té l'especialitat d'anar tirant la pedreta perquè t'acabis enganxant i acabis implicant-te de veritat. El cert és que ningú que visqui en aquesta ciutat o que visqui en aquest país pot deixar de participar de la riquesa, no?, que representa la nostra societat civil amb el casal d'infants, amb d'altres coses, però bàsicament amb la solidaritat que representa el poder donar o, si més no, dedicar aquella part que tu creus que has rebut
també tornar-la a la teva societat. I per tant el casal és un exemple clar del que és la ciutat, del que és la capital del país i que és el propi país. Per tant, no li va costar, bueno, va anar tirant pedretes fins que m'hi vaig enganxar definitivament, i quan vaig deixar d'estar a l'Ajuntament directament com a regidora, vaig dir ara és el moment, i algú em va enganyar i em va dir que el Senat no es treballava gaire, per tant jo pensava que podria dedicar-li moltes més hores al casal. Hi vaig quan puc, intento donar suport a l'àrea jurídica, i per tant per mi és tornar-me a retrobar amb el que jo sé i sé treballar, no? Que és el món del dret, vist des de la vessant que jo sempre he treballat i que per tant a mi és molt gratificant. He de dir que per mi m'enriqueix com a persona, em millora com a persona, i segurament el temps de l'Ajuntament de regidora a mi em faltava aquest espai de retorn i de tornar-me a connectar amb el que és la realitat. Perquè és veritat que amb la política transformem, i n'hi ha que transformem més ràpidament i amb la proximitat, no? El Toni Vives, la regidora del districte, però i els que estem en un altre àmbit de la política tenim la capacitat de poder veure el futur, no? I d'intentar dibuixar el futur, intentant-nos imaginar el futur, cadascú des del nostre àmbit. I som capaços, a través d'aquesta visió del futur, intentar millorar la nostra. Però la realitat, el tocar de peus a terra, et permet reconnectar aquest món abstracte amb la realitat del dia a dia. I torno a insistir, jo crec que ens fa millors persones aquesta capacitat que tenim, no?, de treballar, encara que sigui només una miqueta, pues, amb la nostra realitat i amb el nostre entorn. I segurament això deu ser perquè jo sóc de poble, encara que jo sóc, em sento de Barcelona. I aquesta capacitat educativa que té els entorns petits, hauríem de ser capaços de poder-la reproduir a les ciutats. I el casal és un exemple clar. Abans el Joan Subirat s'hi referia. Jo crec que és un element a reproduir, ja sé que és molt complicat i molt difícil, però és veritat, les comunitats petites, la comunitat, ens converteix en les persones que som. I per tant, va per aquí el tema del casal i la meva vinculació. Això que deia l'Ester, segurament, i una de les reflexions que feia en Joan Subirats a l'inici, deia en el Raval hi passen coses que s'avancen a les coses que passen a la societat. Em sembla que és una reflexió que feia, és a dir, el que estem vivint ara al Raval ens ha de fer pensar, perquè això segurament ho viurem a nivell de país d'aquí un temps. Jo espero que algunes de les coses recents que hem viscut al Raval no deixin d'estar circunscrites als moments estrictes de la realitat que vivim, i que en canvi això que esteu explicant, i suposo que en Toni Vives persona i en Toni Vives ara polític i al capdavant del... No, no és el mateix? Que, sí, però vull dir el rol que pots exercir, que pots veure, que pots observar la realitat de la ciutat d'una altra manera també, no? I per tant, suposo que la teva experiència del que significa la reflexió que ens feia en Joan dient la capacitat educativa dels barris, no? Com un barri es pot convertir en una unitat on la comunitat es converteixi en un factor de construcció de persones millors, no? I persones amb més autonomia, amb més capacitat d'ajudar-se, no? Pot ser que sí, el que passa que no vull idealitzar, un barri també pot ser un espai de destrucció de la persona, segons, per tant no... Jo no vull idealitzar-ho. La meva història amb el casal és bastant més simple. Jo, doncs, a la meva vida privada, a la meva vida persona, que tu diries, doncs m'he dedicat tota la vida a fer coses, i ja està, no cal explicar-ho. Un bon dia, parlant amb la Mercè, a més, vaig dir, hosti, potser ara que tinc una mica de temps, sí que va ser parlant amb tu. Em sembla que aniré a fer de voluntari al casal, i me'n vaig anar, jo crec que anava vestit així de romà com vaig avui, i vaig pensar que ja veuràs que quan entris en allà et fotran fora, et diran vostè què hi fan aquí. Vaig entrar allà, hi havia unes noies, vaig dir escolti, m'agradaria fer-hi de voluntari aquí, vostè què sap fer? Doncs no sé, jo he fet alguna classe d'alfabetització en una altra vida,
I quan pot venir? Els dimarts i els dijous, de 7 a 8 del vespre. I m'hi vaig enganxar, el segon dimarts ja vaig començar a fer-hi de voluntari. I han estat 8 anys, perquè és veritat que jo volia continuar ara, però ara sí, en aquesta vida de no persona que faig ara, doncs no puc... No volia ofendre, eh? Jo crec que els polítics generalment són persones tots, igual que gràcies, tota la resta. Gràcies, ara volia sentir-te. No, de veritat no hi havia cap mala intenció. No, és que això m'ho trobaré algun dia, sabeu? No. El que... I aleshores, un bon dia, però al cap de jo diria, bastant de temps, cric, l'Enric va entrar, diu, tu ets el Vives, no? I dic, home, doncs sí. I a partir d'aquí ja em vaig anar embolicant. I primer va ser alfabetitzar, després classes de català, i després ja va ser, fèiem com uns tallers de socialització, que els vam anar complicant en bé, fins a arribar a fer un projecte molt bonic, que ha estat un projecte amb persones fantàstiques, que són tots els meus jefes, perquè tinc la sort, a més a més, a part dels jefes que tinc aquí, he tingut la sort de tenir jefes molt importants, com la Bàrbara, me'n recordo, o com el Juanjo, i vaja, gent molt important. Vam anar construint un sistema d'integració de nois i noies que semblava que no tenien cap opció per reenganxar-se d'alguna manera, el somni de construir-se el seu propi futur, i això s'ha fet, i potser tenim... Ara diu l'altre Toni. I potser hem tingut molts fracassos, perquè és veritat que no tothom se n'ha sortit, però hem tingut molts èxits també, i només jo sempre deia, ostres, el dia que ens en sortim i un nano d'aquests al carrer, perquè hem tractat nanos del carrer nosaltres, eh? Només que n'hi hagi un que aconsegueixi una feina, generarà un efecte crida positiva espectacular. I això va anar passant, no? I aquest és el petit miracle del casal. Sí, sí. Gràcies, Toni Persona. Toni, Caselles, és que avui tenim molts Tonis, ha arribat l'últim Toni. Benvingut, Toni Bassas. Si li sembla, per haver arribat tard, el castigaré i el faré intervenir l'últim. Ja m'ho passava. Toni Caselles, quan vulgui. Hola, bona nit. A veure, jo estic una mica cohibit amb totes aquestes personalitats aquí i amb tanta gent al davant, o sigui, em disculpareu. A veure, la meva relació amb el casal va començar fa uns 5 anys, en què per circumstàncies disposava de més temps i vaig decidir fer alguna cosa. L'entrada al casal va ser a partir de la coneixença amb una persona, una amiga, que vaig pensar que podia ser un bon lloc per fer-hi coses. Un arriba allà i es pensa que el món funciona com un ha pensat sempre abans, no? I arriba a un projecte que era... a l'espai tecnològic, altrament dit informàtica, i es pensa que farà un curset de Word, d'Excel, i explicarà i tal, i es troba amb la realitat. Es troben persones que amb prou feina saben fer anar un ratolí, algunes que no saben escriure, d'altres que allò els importa un pito, l'únic que volen és trobar feina, desenvolupar-se, poder-se'n sortir en definitiva. I aquesta és la realitat allà. Aleshores, el casal és una cosa viva. El que a mi més m'impressiona del casal és que és viu. El casal cada dia es reinventa, busca recursos on no n'hi ha, les persones són capaces de treure el millor que hi ha d'elles mateixes i dels altres. Us explico que vaig arribar així perquè jo anava allà com una activitat més, també vaig fer classes de reforç a nanos i noies d'ESO, i això va ser el primer temps, i el casal em va atrapar. O sigui, em va atrapar la manera de fer del casal, la manera de fer de la gent, la manera d'acompanyar. O sigui, allò no és el casal. No. I ara ja parlo amb algú que vaig assumir amb el temps és parlar en primera persona del casal. Diguem, el casal fem les coses d'una manera que acompanyem. Mirem els ulls de la gent i treballem junts. I ens enriquim tots. O sigui, tant els professionals del casal, els voluntaris, com és el meu cas, com totes les persones que circulen per allà. I això enriqueix a tothom. I a més fa pensar en que no és una... O sigui, en la societat en la que estem, més encara amb els moments que vivim, que tots sabem que
resultat del que ens explicava el Joan i de la situació, cada vegada és més difícil accedir a recursos públics, cada vegada tot això, jo tinc una mica una visió de que la societat centrifuga i expulsa cap a la perifèria els que no tenen recursos. Aleshores, és responsabilitat de tots, al fer la xarxa que es converteixi en trenyina, que agafi, que permeti agafar-nos, que permeti que tothom visqui dintre, en el centre, no expulsat a la perifèria. El casal, que ja no és casal dels infants del Raval, però que ho serà sempre, és del Raval i d'altres barris, a on es donen les mateixes circumstàncies o circumstàncies semblants a les que hi havia fa 30 anys en el Raval, que són barris, les desigualtats no estan repartides d'una manera homogènia. Si fos així, seria molt menys problemàtic. Les desigualtats s'ajunten i es concentren. Es concentren en zones en les que cal fer-hi especial atenció. I és per això que treballem en diferents llocs, a la Mina, al Besòs, a Salt, a Girona, a Santa Coloma, a Badalona, al mateix Raval. No? Jo, bueno, hi ha moltes coses que parlar, però intentaré només una altra més, que és la que a mi m'agrada també del casal, i és que no és el casal, no, diguem, no prové recursos immediats, no és un lloc assistencial on va la gent a buscar coses. Crec que això pot fer falta en algun moment, però això no cohesiona. El que cohesiona és desenvolupar-nos junts, estar a compartir. Això també ens desenvolupa a nosaltres, els que creiem que estem normalitzats, i ens deixa tirar endavant. I no sé, jo, com veieu, m'agrada molt parlar. Podem parlar de més coses després. Això és tot. Finalment, Antoni Solí i Antoni Vázquez són segurament les persones que més conec com a persones, també com a professionals, d'aquesta taula. A tots dos els hi conec la seva humanitat, la seva sensibilitat. Anava només a deixar-vos bé. Però, Toni, quan vulguis. No, deixes bé. Ho estava dient. Són persones implicades, compromeses i per tant, sensibles amb totes les causes justes. Però no descartem fer-nos polítics. Cap no poc. Ho descarten, però prometen no transformar-se com l'Antoni. No. Bé, a veure, a mi m'agradaria molt poder explicar que vaig caure del cavall, no, diguem-ne, i que un dia vaig pensar que havia de fer alguna cosa per ajudar els altres, però no és veritat. Vull dir, va ser tot culpa de l'Enric Canet. Enric Canet i jo ens coneixem des dels anys 70, sense exagerar, perquè jo feia batxillerat a Terrassa, ell era professor meu. Ja sé que sembla mentida, veient-lo ara, perquè sembla més jove que jo. Jo no sé què ha fet, perquè o ha fet un pacte amb el diable, cosa que no fa per ell, o t'has operat molt bé, Enric, no sé què has fet, o jo estic molt atrotinat realment, perquè et felicito. El cas és que ell va ser el meu professor de Ciències Naturals, cosa que va ajudar-me de forma decisiva a decantar-me cap a les lletres. Sí, és així, ell feia bioquímica i coses així molt, molt, en fi, molt difícils per mi, no? Però bueno, no vam perdre el contacte, vam recuperar perquè ell va començar a fer la seva tasca, ell va localitzar, suposo, a partir de la televisió, em anava dient hem de fer coses, i a mi jo vaig ser poc receptiu fins que vaig convertir-me en veí de Ciutat Vella. I quan vaig ser veí de Ciutat Vella, no del Raval, però sí del barri gòtic, que és un barri que, bueno, que és on estem ara, diguem-ne, i també presenta algunes dificultats importants, diguem-ne, doncs, el fet de veure la pobresa o la marginació o problemes d'aquesta mena, doncs, tenint-les davant dels nassos, diguem-ne, fa que vulguis exercir una mena de solidaritat una menys abstracta de la que fem tots, diguem-ne, bueno, diguem-ne, a distància a vegades, no?
Sobretot és interessant quan tens canalla, perquè la canalla no et deixa donar l'esquena. Quan passes per un carreró i veus algú, diguem-ne, en una situació difícil, tendeixes a mirar una altra banda, però si vas amb una criatura, la criatura es queda mirant i diu per què aquest senyor està aquí, terra tirat, no? I bé, tots suposo vivim el nostre procés. En el meu cas doncs, va coincidir doncs, que l'Enric em va dir vine a veure què fem, no em va demanar ajuda ni em va demanar res concret, va dir vine a veure què fem. És a dir, va pensar que la seva pròpia obra, l'obra del casal, seria el que seria molt més convincent que qualsevol apel·lació a la meva solidaritat o una cosa així, i efectivament així va ser. I vaig veure el que feien, vaig veure com treballaven, vaig veure els tallers, vaig veure qui se'n beneficiava, etc. I doncs, coincidint doncs, amb que s'estava començant a preparar una iniciativa amb en Ferran Adrià per fer un acte benèfic amb els cuiners, amb els principals cuiners de Catalunya, doncs vam decidir jo i els meus companys de Minoria Absoluta d'implicar-nos-hi doncs, i intentar ajudar que fos un acte ben lluït. I bueno, doncs, ho vam fer, em vam quedar molt contents i l'any que ve, si Déu vol, el tornem a fer. I bé, felicitats per aquests 30 anys i que hi hagi moltes més franquícies, per dir-ho en termes capitalistes, del Casal dels Infants. Gràcies. Gràcies, Mònica. Bona tarda a tothom. Abans de res, disculpin el retard, que no són coses que s'hagin de fer, però els explico breument a la meva última mitja hora i potser ho entendran. Vinc d'un altre acte, on per cert Artur Mas ha contestat José María Aznar. No els hi dic què els hi ha dit perquè ho sentiran demà al matí de Catalunya Ràdio. L'ha contestat amb ironia, perquè era un acte del 40è aniversari de Fujitsu a Catalunya. I aleshores Fujitsu ha dit que es pensava quedar 40 anys més invertint a Catalunya i tot això. No? I aleshores ha dit, bueno, doncs, un dia que estem parlant el llenguatge de la modernitat i aquí s'entesta a parlar el llenguatge de l'antiguitat, com si diguéssim. No? Total, que en una clara demostració que és difícil caminar i mastegar xiclet alhora, he vingut cap aquí i m'he anat al Casal del Raval, on una gentil senyoreta a l'entrada m'ha dit no, és a l'Ateneu, i aleshores he vingut cap aquí, i aleshores quan he enfilat triomfalment al carrer Santana, i m'he posat a caminar pel carrer Santana, he vist que cap al final no hi havia l'Ateneu i que m'estava trobant ja amb el portal de l'Àngel. Això m'ha recordat que fa 4 anys que no visc a Barcelona i que per tant ja m'he oblidat dels carrers. Doncs he reculat, he arribat al carrer Canuda, on el senyor Cussola ha sigut molt amable, he tingut una conversa molt agradable perquè el seu pare treballava a Can Barça, treballava als vestidors de Can Barça, a la porta dels vestidors, era el vigilant dels vestidors de Can Barça, jo l'havia vist moltes vegades. Bé, i aleshores és quan he arribat aquí i ha aparegut... Magnífic, que hagis arribat tard per poder-nos explicar tot això. Molt bé, aleshores, jo vaig ser també cooptat pel mètode Canet, diguéssim, o sigui, no puc dir que tenia una amiga que ha sonat francament bé, o sigui, una amiga que et diu... No, en el meu cas va ser un amic, va ser l'Enric Canet, que em va dir, no, això no et portarà gaire temps, ni t'ocuparà gaire, i res, tu vens allà a l'estona que puguis i això. Jo vaig venir aquí no només perquè m'ho va demanar l'Enric, sinó perquè durant els anys que feia el programa al matí a la ràdio em trobava sovint parlant de qüestions socials, moltes de les quals vinculades a aquest barri, el barri del Raval de Barcelona, i em sentia amb la necessitat de passar del discurs a l'acció. I va haver-hi un moment que això ja era un impuls gairebé refrenable, perquè la possibilitat de donar veu a la gent que treballa i que construeix com el casal, doncs és fantàstica. Però hi ha un moment que un amb això no en té prou. I aleshores doncs, una cosa va amb l'altra i fàcilment em vaig incorporar al casal i feia de voluntari a les tardes, un cop a la setmana. Feia classe a estudiants d'ESO, però no només, fèiem classe de català, sobretot d'una mena d'aula d'acollida. La majoria eren noies pakistaneses, a les que això, doncs, miràvem d'acostar-los la llengua catalana.
Després això va començar a canviar, llavors ja vaig fer reforç de bé, coses que segur que els que esteu aquí sabeu de què us parlo, no? Reforç dels deures. Recordo haver ajudat algú a preparar-se pel carnet de conduir i anar contestant preguntes del test del carnet de conduir. I tot això va ser extraordinari perquè era una relació molt neta, molt tranquil·la, en el sentit que ni ells sabien qui era jo, ni jo sabia com eren ells, i ens vam anar descobrint mútuament, com si diguéssim, no? I això fa que doncs, descobrís part dels meus conciutadans, aquells amb els que jo, que no visc al Raval, doncs no hi tenia tanta relació, no? I descobrir els seus costums, però també els seus valors, i interrogar-me moltes vegades sobre la imatge que com a societat, societat barcelonina o catalana, o del primer món, és igual, estàvem, sobretot els anys del boom econòmic, la imatge que estàvem donant també en aquests nois, no? O sigui, quina mena de valors estaven veient ells en nosaltres? I encara no en tinc una resposta molt clara, però em sembla que tampoc no deu ser molt positiva. És a dir, tinc la impressió que moltes vegades les persones amb les que jo em relacionava, els estudiants, la majoria eren noies, insisteixo, tenien molt més clares les pautes de comportament i de conducta i que se sobtaven, per exemple, que a les escoles es tractés de tu els professors o que no se'ls digués Mr. Tal o Miss Qual, sinó que, no sé, detalls d'aquests que t'ajuden a fer contactes i a entendre altres realitats. És una de les experiències més gratificants de la meva vida i espero poder-la reprendre algun dia. Però en tot cas, quan l'Enric em va dir de participar en aquest acte, em va fer molta il·lusió que m'ho digués, perquè segur que de tots els presents sóc el que menys mèrits ha fet per estar aquí dalt, però en qualsevol cas, si amb això també podem donar un cop de mà, Enric, doncs moltes gràcies. Bé, hi ha una qüestió que ha anat sorgint a l'inici en aquesta presentació de les persones que ens acompanyen aquí a la taula que jo no vull defugir perquè és una qüestió delicada quan parlem d'entitats com el Casal dels Infants, que és l'efecte Canet, l'efecte aquest mimètic i persona que acaba entusiasmant, que acaba motivant, que acaba sent l'ànima d'una entitat. Enric, jo crec que el teu cas, com molts altres que jo conec d'altres entitats, que pivoten molt sobre l'energia, l'entusiasme i el coneixement de com fer les coses d'una persona, sempre tens la sensació, jo ho estic vivint en una altra entitat que es dedica a la recuperació de persones amb drogadicció i delinqüència juvenil, que quan arriba a un determinat estadi, aquella ànima que clarament s'ha mostrat que és arrossegadora ha de poder haver cimentat prou la casa perquè la seva absència en un moment donat no faci trontollar el projecte. Això que dic, a mi em sembla una reflexió que ens l'hem de fer tots quan parlem de les xarxes socials i de les entitats, perquè el nostre país afortunadament n'ha generat moltes d'entitats que en el seu dia, ara fa 30 anys, estaven substituint això que en diem l'estat del benestar i que ara molt bé ha descrit a la conferència en Joan Subirats, que trontolla perquè l'Estat, en molts casos, per sortir de la crisi i per incorporar una altra vegada un llenguatge molt llibre, està dient feu-vos-ho vosaltres, d'una manera molt polite. Però que no ens trontollin aquestes xarxes perquè el pes que recau sobre persones, digue-li Enric, digue-li el que sigui, aquí perquè ha sortit el teu nom, Enric, segur que entendràs que ho posi d'exemple, és una responsabilitat que no ho fa sostenible. No ho fa sostenible i sobretot de cara al futur. A mi m'agradaria que ara el Joan intervingués, perquè fa estona que no el sentim, realment pot fer que aquesta xarxa i aquestes entitats arribi un moment que col·lapsin precisament perquè hem pivotat massa sobre estructures humanament màgiques, que seria el cas del Casal dels Infants. Sí, bé, aquesta és una reflexió com molt, molt important, no? Hi ha una... Seria tot el debat sobre els tipus de lideratge també i com s'exerceixen i com...
És a dir, per exemple, si ara penso doncs, amb el barri de la Mina, hi ha el Josep Maria, és una persona clau en el barri de la Mina, o si penso amb la Fundació Marianao, doncs estaríem parlant d'una persona també clau. És a dir, podríem anar buscant entitats on el paper de certes persones ha sigut molt rellevant. No? Jo sempre dic que la prova de cotó en aquests casos és veure què passa, és a dir, la capacitat d'aquestes persones d'aconseguir fer lideratges que siguin sostenibles en el temps, que no depenguin d'aquestes persones. No? És a dir, hi ha ara per parlar una mica de teoria, hi ha un dels autors d'aquests, dels més importants segurament amb els temes de management, que alguns amics meus li diuen manganement en comptes de management, però bueno, diguem-ne, del management, que diuen que és Henry Mintzberg, un canadenc molt important en aquests temes, que ja fa 3 o 4 anys va escriure un article al Financial Times dient hem de començar a deixar de mirar a les organitzacions en clau de leadership, no? És a dir, de que hi ha persones clau que són les que d'alguna manera les han forjat i que per tant aquestes persones clau poden anar sobrevolant organitzacions, convertint-se en salvadors d'organitzacions perquè ells, diguem-ne d'alguna manera, porten a la motxilla les solucions que resoldran els problemes d'aquestes entitats. Llavors diu, i l'article es deia From leadership to communityship, no? És a dir, el lideratge seria, no? El lideratge més contemporani seria aquell que és capaç d'articular, de fer xarxa, de generar dinàmiques que sobrevisquin, diguem-ne, no? Els efectes Canet, diguem-ne, no? I que per tant, diguem-ne, vagin més enllà, diguem-ne, d'aquestes capacitats. Si a més aquesta construcció d'aquest lideratge compartit, d'aquesta capacitat d'utilitzar el carisma per fer xarxa, de fet, moltes de les reflexions que heu fet, en el fons, apunten a la idea de que el que es busca és corresponsabilitat, coprotagonisme, es busquen dinàmiques diferents, no? I el que es busca és cimentar, no? Organitzacions que siguin capaces de resistir el temps, no? Si al final resulta que aquest carisma només el tens tu i se'n va amb tu, doncs realment jo crec que és un error, no? Sobretot en moments en què les societats contemporànies cada vegada més treballen amb idees d'estructures més compartides. No? Hi ha una frase, i acabo, hi ha una frase d'un altre expert d'aquests, que és el Peter Drucker, no? Experts també en management, que diu, deia fa 20 anys potser, deia, diu, les tres organitzacions més difícils de gestionar són les universitats, les orquestres sinfòniques i els hospitals. Diu perquè són tres organitzacions que no accepten fàcilment la regla de la jerarquia perquè estan formades per professionals que el que necessiten és un tipus de lideratge que els mitjans de comunicació molt més articulador, etc. Segurament una bona reflexió seria dir avui, 20 anys després d'aquesta fase de Peter Drucker, cada vegada més les societats estan formades per professionals, cometes, que accepten menys regles de jerarquia, d'autoritat, que no busquin capacitats d'articulació, d'implicació més col·lectives. No? Són lideratges més horitzontals, menys verticals. No? I em sembla que això és cada vegada més així. No? I per tant, segurament, si avui estem parlant de fa 30 anys de Casal dels Infants, segurament és gràcies a l'Enric, però també gràcies a que l'Enric ha deixat de ser, no, l'efecte miracle, no, sinó que l'organització ha sigut capaç d'anar més enllà, no, i aquest és el valor que finalment tindrà, no, això. Ho dic sobretot per la responsabilitat i el pes que moltes vegades senten aquestes persones al cap d'uns anys de dir, escolta, sobretot tot això que hem fet que tiri, no? Toni, jo crec que aquí aquest és un... Sí, jo voldria pensar que si el casal ha funcionat 30 anys i segueix funcionant tan bé és perquè l'Enric Canet va fer coses bé, segueix fent coses bé, però hi ha un equip molt nombrós. O sigui, hi ha un equip he demanat alguna dada que jo no tenia al cap, però penseu que al llarg de l'any hi passen més de 900 voluntaris. En una setmana normal hi ha més de 300 persones externes. O sigui, externes vol dir no professionals del casal. Que l'equip del casal són a prop de 150 persones. Vull dir que hi ha molta gent implicada, molta gent fent-ho funcionar i que jo crec que
bueno, no dubto la influència, però sí que hi ha prou o està prou ben fet com perquè funcioni sense necessitat de... El que no vol dir és que no sigui, que no hi hagin elements que són molt importants a les organitzacions, però diguem que el millor que fan aquests elements és deixar de ser imprescindibles, és el millor que han de fer. Diguem, i amb la mesura que això és possible, doncs tot segueix funcionant. Diguem que crec que és així. Una de les qüestions que estem vivint ara tots i que suposo que en els diversos àmbits ho experimenteu és que la crisi ens ha deixat un escenari, i avui repassant els indicadors de com funciona aquest país, cada vegada tenim pobres i mai havíem tingut tants pobres com ara en la nostra societat respecte segurament al final de la dictadura, no? Però estem en uns índexs de pobresa altíssims i en canvi parlem de recuperació econòmica i parlem de gent que la distància entre rics i pobres cada vegada és més gran, no? Això fa que moltes de les organitzacions de les que estem parlant, que són mirall del que fa el Casal dels Infants, doncs tinguin unes necessitats d'atendre més bosses de població marginades i en canvi segurament el creixement d'aquestes bosses no sempre la capa més alta de la societat n'és prou conscient, no? Per tant, la distància entre rics i pobres s'ha fet més gran. Aquesta és una qüestió que us fa reflexionar en aquests moments en relació al que estem dient, a com ens hem d'implicar i el compromís social a través d'entitats? Home, potser la reflexió es fa per mi, i aquí sí que en el meu cas he de barrejar la feina que faig amb la meva tasca que he fet durant tants anys en el Casal. No deixo de ser un voluntari en excedència en aquest moment. Per una banda, és evident que la crisi ve provocada per un conjunt de males decisions i per un model socioeconòmic que portava el pecat, si m'ho permeteu, a dins seu. Si ho portem en el terreny de la ciutat, jo darrerament estic explicant que un dels pecats de les ciutats, del que jo em sento legitimat per parlar, havia estat que generaven riquesa a base d'editar sostre. M'explico. Una ciutat editava sostre, que volia dir feia metres quadrats, s'inventava metres quadrats, i amb aquests metres quadrats els venia ella o qui fos, un promotor, i tothom feia calés, la ciutat també, i així es pagaven coses, fins al dia que editar sostre no va resultar. Per tant, la reflexió que ens hem de fer, això comportava una mena de capitalisme, que és el capitalisme financer, que no és el capitalisme industrial, que no és un capitalisme que generi valor, sinó que genera una altra cosa que ens ha portat on ens ha portat. Per tant, aquesta és una reflexió més estructural. Després hi ha una altra mena de reflexió, que és la reflexió més de l'atenció de l'urgència. Però aquí, si m'ho permets, Mònica, jo faria una salvetat pel Casal, perquè el Casal no és exactament un àmbit d'atenció d'urgència, no ho sé, però aquesta és una reflexió que jo m'he fet a mi mateix moltes vegades. Jo conec d'altres llocs. Escolteu, el Banc dels Aliments sí que ho és. El meu pare ve molts anys a voluntari al Banc dels Aliments i allà sí, que collons, si no hi arriba el Banc dels Aliments, hi ha gent que casca, això és així. Jo penso que el cas del Casal, on sí que s'hi atenen persones que si no hi fos el Casal és una mica diferent, el Casal té un miracle. El Casal és un lloc obert. Jo he explicat la meva experiència com a voluntari. Jo un dia hi vaig entrar i va ser al cap de molts dies que jo vaig veure l'Enric. Però allà hi ha un carisma compartit, allà hi ha un estat general palpable que fa que tu entris en un lloc on hi ets acollit. Jo crec que aquest és el miracle essencial del Casal. El Casal és el que he vist a la meva vida que més s'assembla a un club, tal com jo me l'imaginava. On hi entra una persona, no se li pregunta res, no se li pregunta ni d'on vens, ni qui ets, ni res, i aquella persona de cop i volta entra en una roda positiva. És una cosa diferent. Parlant del Casal, ja sé que m'escapa una mica el que preguntes, però és en el mig de les dues coses. Sense això, sense aquesta mena d'instruments, només amb la reflexió estructural per una banda, o només amb l'actuació d'urgència per l'altra, sense aquest element que és un element d'enganx, és una baula necessària, no es produiria el miracle que fa el Casal, ja no només al Raval, sinó a tants llocs. Aquesta és una situació, la que vivim ara, que segurament poc ens ho podíem pensar fa uns anys, quan va començar el Casal segur que hi havia situacions complicades, però ara una de les
emergències que ara retratava el Toni és l'assistència. Això que retratava que fa Càritas, que fa el Banc dels Aliments i que fan tantes entitats en l'àmbit de l'habitatge, en l'àmbit de l'alimentació, etc. En l'àmbit que ho fa el Casal dels Infants té a veure amb l'educació i amb la construcció en valors. No? Aquesta feina que fa el Casal dels Infants és una feina que ve avalada per la resta de les vivències que tenim en altres àmbits de la nostra societat, és a dir, mitjans de comunicació, àmbits educatius, política. Veiem reflectida una cadena que es correspon, o el Casal dels Infants, com diu el Toni, és un miracle que després, quan aquests nens entren en les seves vivències quotidianes, es piquen contra una paret on els valors són uns altres. Jo crec que no és un miracle, però és necessari. A veure, el deixar, a veure, hi ha algú que és important i és no deixar l'agenda, inclús l'agenda política, en mans dels que diguem, viuen bé en el món de les desigualtats. I això per mi, i això és reflexió purament meva, però jo crec que la feina que fa el Casal i d'altres entitats permet, primer, fer visible el possible trencament social i cohesionar-lo. Feines, ara que em surto d'aquí, però el més clar, imagineu la PA, o sigui, quan la plataforma antidesnonaments contra la hipoteca està apoyant que no es desnoni el Mustafà, està traient de l'agenda política, està traient completament els que tenen el discurs xenòfob dels no n'hi ha per tots, primer nosaltres, després els altres. I crec que això és molt important i que cal veure-ho. Evidentment no està la missió del Casal el treure el discurs xenòfob, però crec que està implícit aquí. I crec que és molt important i que ens ha de fer pensar també. O sigui, la construcció d'aquest món a petites parts, perquè evidentment no som gent amb grans, o no és de gran capacitat, però on fem veure que sense cohesió social ens n'anem tots allà, és importantíssim. I entitats com el Casal ho fan, col·laboren a que això sigui així. I aquest és un dels elements que jo crec important. O sigui, el no fer-ho deixa completament en mans de doncs, clarament aquí, de l'extrema dreta, de xenòfobs, etc., tot el discurs. Jo penso que els estem traient això, no d'una manera explícita, però sí per la feina que es fa. Per això que deia en Joan, us amoïna que en els moments que estem vivint aquesta xarxa des de la política i des de l'Estat i de les administracions a vegades acabin tenint la temptació, no? Que ja hi ha una xarxa social substitutòria d'allò que ha de fer les administracions, allò que en deies abans, que s'espavilin, no? Que cadascú s'espavilin, crec que ho has descrit així, no? I que la política s'ocupa de les policies of the fine, com ho has dit allò? The end of the pipe, no? The end of the pipe policies. Al final, els residus, ens ocupem d'això, però no de la construcció de la missió. No? Aquesta és una tendència cada vegada més generalitzada en un estat que no pot assumir, o com unes administracions que no poden assumir el 100% de les necessitats de la societat? Jo penso que és un element configurador de les polítiques reals, és a dir, que jo crec que ni la política en abstracte, la política, les càmeres altes, les administracions locals i la vinculació amb la xarxa social, el Casal d'Infants del Raval, són elements configuradors de la pròpia societat, és a dir, no podem entendre'ls els uns sense els altres i jo crec que han de conformar i han de modificar la realitat que volem modificar. És allò que diem a vegades, la col·laboració público-privada. Jo la col·laboració público-privada l'entenc d'aquesta manera. La xarxa social que és capaç de viure imbricada en el barri, en el poble, que és la que és capaç d'entendre la realitat en la que es mou, ha de col·laborar necessàriament amb la política més propera, que és l'administració local, però també a l'hora de posar els tocs d'atenció. Quan nosaltres fem les lleis, nosaltres dic que els que estem en les representacions institucionals,
però també els partits polítics i, per tant, també la societat que participa activament a través dels partits polítics i que, en definitiva, també forma part de la realitat política. Perquè, com deia abans el Toni, l'home polític i el persona és la mateixa cosa, la dona política i la persona és la mateixa cosa, la persona és també política, perquè amb els nostres actes diaris fem política, quan anem a comprar el pa en un lloc o no el comprem en un altre, quan comprem unes sabates d'una marca determinada o d'una altra perquè produeix aquí o no produeix, o que estan explotant a nens, en definitiva, jo entenc, ho entenc, la política, la nostra realitat es conforma de forma diversa. Però ho tenim integrat, això? És a dir, una cosa és la teoria, una altra cosa és la praxis. Ho hauríem de tenir integrat i jo crec que ja, jo deia quan em referia al país, al nostre país, jo entenc que això sí que funciona aquí. L'altre país, el que és el veí, doncs jo no el conec tant, però jo aquesta realitat com la que veig aquí, no la veig en d'altres llocs, inclús a l'hora de fer política, a nivell de l'Ajuntament de Barcelona, a nivell de Catalunya, hi ha aquesta implicació constant entre la nostra xarxa social, la política i per tant també el dibuix de la política. Ho vull entendre que és així i jo treballo perquè sigui així. I per tant, quan poso com a exemple el casal d'infants del Raval, i en podem posar d'altres, jo diria, hi ha dos pols, per exemple, a la ciutat, segurament perquè jo els conec més i per tant em puc parlar amb més tranquil·litat. Trinitat Vella, la Fundació Trini Jove, Ciutat Raval, el casal d'infants del Raval. I són xarxes potents, implicades, imbricades i per tant participen de tot aquest procés educatiu i de creixement del propi barri i en aquest cas també del districte. No, la reflexió la feia ara, Toni, per intentar explicar la desafecció de la societat i la recerca, que és evident, d'una societat que busca a través de moviments socials, digue-li PA, digue-li procés constituent, digue-li qualsevol altre dels moviments que en aquest el 15M i tot el que se n'ha derivat cap a la plataforma d'afectats per la hipoteca, d'alternatives a la política que esteu exercint des dels ajuntaments o des del Senat, no? Sí, però és a dir, jo crec que la defensa a ultrança de l'estat del benestar no ens hauria de fer caure amb la tentació d'un intervencionisme excessiu de la política. És a dir, jo crec que la feina que fa el casal la fa millor, sens dubte, del que mai ho faria l'administració pública, per pròxima que fos. I no només és normal que sigui així, sinó que és bo que sigui així, perquè em sembla que una de les missions del casal és que la gent que en són beneficiaris percebin el que potser és un miratge, però també té una part de realitat, que en aquesta ciutat hi ha esperit comunitari, que la gent tendeix a cuidar els uns dels altres o alguna gent tendeix a cuidar dels altres que ho passen malament. I perquè la funció de cohesió que fa el casal no és només pels seus beneficiaris, sinó també pels veïns que hi participen. I el casal és un galvanitzador d'energies i de coneixença mútua, i estic segur que ha fet no només que els que se'n beneficien siguin millors persones, sinó que el Raval sigui millor barri i millor comunitat també. I això s'ha de fer des d'entitats com el Raval, i el que s'ha de demanar als poders públics és que, sobretot, que no facin nosa, i segona, que ajudin, però respectant que és des dels propis barris que aquesta feina ha de ser feta. No, que a mi m'agradaria molt que una entitat com el Casal dels Infants del Raval fos més conegut. Una de les coses que jo me n'adono quan fem aquell petit recital la nit de Nadal, doncs és que moltíssima gent és la primera vegada que sent parlar dels Infants del Raval. Així com hi ha, doncs, un moviment que de repente, doncs, per una cosa com el Marató de TV3, doncs es parla d'una enfermetat, en aquell moment tothom comença a conèixer tot l'engranatge que té la recerca, els metges, les entitats que s'hi dediquin, tot això. Doncs a mi també m'agradaria que hi hagués, per part dels medis informatius d'aquest país, doncs, que donessin a conèixer més una entitat
i les altres entitats i una entitat com aquesta, no, que fa tants anys que es dedica a tot el que es dediquen i que a mi em sembla que és una, que és un treball magnífic, no? I que un, doncs un marató estaria molt bé, no? per parlar una mica de totes aquestes entitats que treballen tant amb tants voluntaris i tanta gent. M'agradaria molt. Una marató específica per difondre... No, no, ahir ho comentàvem, perquè en aquesta època de l'any precisament ens arriben un munt d'iniciatives, Mans Unides, ahir parlàvem d'UNICEF i de la feina que estan fent, i que el missatge d'UNICEF d'enguany és no podem parar perquè hi ha un munt de problemes també en l'àmbit infantil en el país, i llavors dèiem sí, però hem de parlar també de les iniciatives de Mans Unides que estan treballant per crear una organització per joves a l'Índia, tal. I sí, però també ens ha arribat una... I n'hi ha tantíssimes que no saps com muntar-ho per no discriminar-ne cap, saps? I perquè cap d'elles vol que les ajuntis, ja. Saps? Ja. No volen sortir amb un conjunt, però... Saps? Però tu vas muntar-ne una, Mònica. Sí, jo vaig muntar la Marató de la Pobresa. I déu-n'hi-do la quantitat de... Sí, la Marató de la Pobresa i déu-n'hi-do... Precisament per això. Però... I va anar molt bé, afortunadament. Però déu-n'hi-do la quantitat d'entitats diferents... Tota la taula del tercer sector. Que van... Però la intrahistòria, en aquest cas, només és similar a la de l'Avinguda del Papa Benet XVI. I ho deixo per les meves memòries. Doncs jo faré... Deixa'm que faci un avançament editorial de les teves memòries, doncs, perquè em va trucar i em va dir una mica efecte caneta em va fer també, no? Una marató, res, una cosa, i vaig dir que sí. I aleshores vaig comprovar que som una societat contradictòria a l'extrem, perquè una marató per la pobresa, estem parlant de l'any 2012, del maig o l'abril del 2012, jo en vam parlar per Nadal del 2011, era perfectament comprensible i ajustada a les necessitats del moment. I, francament, tenir una directora de la televisió pública del país amb prou sensibilitat social com per posar la maquinària de la Marató, que té molt de prestigi i que té molta capacitat de recaptar diners, a benefici d'una urgència social que ens estava esclatant a les mans, doncs era per ser una bona notícia. Ah, doncs no. No, de seguida... I sobretot des de l'esquerra, i això a mi em va molestar extraordinàriament, va haver-hi gent que va començar a dir que la televisió pública el que estava fent era beneficència. I que això era una manera de rentar, que el govern s'estava rentant la cara gràcies a TV3. Amb la qual cosa hi havia gent que no sabia si felicitar-me o dir-me que per què presentava jo aquesta marató i m'ho tirava encara. Cosa que t'he d'agrair sempre. No, és igual, però també t'ho deien... El vaig trucar a Washington, va acceptar i després van ploure... És igual, però vull dir... També, sobretot t'ho deien a tu, que ets la inspiradora. No? Llavors penses, jo finalment em vaig agafar una idea i d'aquesta no em vaig moure, que és l'endemà de la marató, no recordo, però em sembla que es van recaptar 4 milions d'euros aproximadament, no tants com a la marató del Nadal, però una mica més de la meitat, 4 milions d'euros, que van anar a parar directament a entitats com el Casal dels Infants del Raval i tants d'altres que necessitaven urgentment, perquè evidentment no hi arriba, no arriba el diner per tothom. No? I dius, ostres, quina societat més complicada que tenim, no? En un moment en què la televisió pública, cosa que no vaig veure en d'altres televisions públiques ni privades del nostre àmbit, tira endavant aquesta iniciativa, doncs hi ha qui la veu malament per no sap quin principi, per aquesta defensa ultrança de l'estat del benestar, en la que jo crec que molts ens apuntem, però que no ens ha de deslliurar de la nostra responsabilitat individual. Que és altra cosa que volia dir. I és que som una societat contradictòria en el sentit que, històricament la societat catalana, ara no vull comparar, però l'esplai o l'escoltisme ha fet una feina que podria recordar una miqueta l'acompanyament d'aquests nois i noies en el casal, però és veritat també que en la mesura que ens hem fet més rics com a societat, hem pagat impostos i les administracions cada vegada han donat millors serveis, hem tendit a pensar que allò que és públic, en comptes de pensar que allò que és públic també és meu, hem dit que allò que és públic no és de ningú i aleshores ho hem abandonat. Això passa a vegades amb els parcs i els jardins, que dius, però coi, és de tots. En canvi tenim la sensació que no és ben bé nostre i que el nostre és allò que ens pertany individualment, no? com a propietat privada. No? D'allà on jo vinc, d'allà on he passat 4 anys, la responsabilitat individual és una qüestió exigible des del primer moment i sense la qual una persona gairebé no pot fer ni una carrera pública.
ni privada, és a dir, un advocat o un professor universitari o un periodista, és igual, o un ciutadà, independentment que la seva feina tingui molt o poc ressò, que no mostri que té un interès per la comunitat a través de la filantropia, per exemple, no? Els milionaris que diuen clarament que no es pot, que un no es pot morir milionari, que ha de donar alguna cosa, no? És a dir, això, evidentment, el sentit de la responsabilitat individual nord-americà portat a l'extrem és l'individualisme. Però insisteixo, portat a l'extrem. En canvi, en uns termes justos, el que fa és una societat on realment la gent s'ocupa molt dels altres, sobretot en el seu barri. I admeto que en alguns casos és, ni que sigui per un principi una miqueta egoista, de dir, bueno, és que si el barri va millor, és més segur, a part de viure millor, el valor de les nostres cases no baixarà. Aquest és un principi que molta gent s'aplica, no? I pobre del xerif del comtat que no vigili prou bé determinats barris perquè no l'escolliran a les pròximes eleccions i perquè la gent vol viure amb seguretat, etc. No? Però hi ha un principi d'atenció als altres, no? D'aquesta realitat que tu dius del carrer, no? Doncs perquè, o sigui, en ciutats grans com Nova York això no és tan així, no? Però què ho fa que aquí hi ha gent que està dormint en un caixer automàtic o què és el que passa, que hi ha determinades realitats que no s'estan atenent bé, no? I per tant hi ha un principi que jo crec que a Catalunya l'hem tingut i que suposo que no s'ha perdut i vosaltres en sou la prova, d'enrolar-se en activitats d'aquest tipus, però que hauríem de mirar de no perdre. O sigui, per tant, finalment, mentre amb una mà exigim els poders públics, amb l'altra hem de recordar, només llevar-nos, diguéssim, que tenim una responsabilitat individual amb la societat més pròxima. No, jo volia entrar una mica també en aquest tema, que em sembla que és un tema important, no? I que és una de les característiques del casal també, no? Que està, ja s'ha comentat, no? Que està molt inscrita en una mirada que no pretén ser assistencialista, no? Ni de beneficència, no? Un dels problemes greus que té una lògica, penso jo, estricta de caritat, és una lògica molt jeràrquica, no? És a dir, el que té dona el que no té des d'una en un moment que podríem dir és graciable, no? És a dir, ara jo t'ho vull donar i t'ho donc, i és una relació jeràrquica, que és molt diferent d'una lògica de reciprocitat, de solidaritat. Diguem-ne, la Marató per la Pobresa, que crec que va ser polèmica en el seu moment, la gràcia que va tenir des del meu punt de vista i que va salvar el procés és que darrere hi havia la taula del tercer sector, hi havia un conjunt d'organitzacions, diguem-ne, que van assumir aquella Marató com un factor que, per l'excepcionalitat del moment, no? És a dir, la sensació de que realment hi havia necessitats molt urgents i que no es podien cobrir des de cap altra lògica, es podia fer i valia la pena fer aquest esforç. Però en canvi, diguem-ne, hi ha una tradició que coneixem, no? Que Albert Langa retratava la pel·lícula Plàcido, no? de Pon un pobre en tu mesa en Navidad, no? Que és una dinàmica en la qual precisament col·lectivament hem volgut sortir d'aquesta lògica, no? Perquè em sembla que era una lògica tradicionalment jeràrquica, no? I molt d'excepcionalitat, no de normalitat ciutadana, no? Els límits en aquestes maneres de fer són molt, molt importants, no? És a dir, cal posar, diguem-ne, cal diferenciar els moments d'excepcionalitat que requereixen adopcions de caràcter d'urgència i que no pots, diguem-ne, evitar donar quan hi ha situacions de gana, de dificultats extremes, de lo que hauria de ser una forma de comportar-se d'una societat que, com es deia abans, no? Com deia el Toni, doncs té voluntat i interpreta com un valor la igualtat, diguem-ne, no? I un valor que no és, diguem-ne, que no forma part, diguem-ne, d'un element, per dir-ho així, com a resultat de la interacció individual, sinó que com una voluntat. És a dir, si mirem l'article 9.2 de la Constitució espanyola, que no és de fet de la Constitució espanyola, perquè el van copiar de l'article 3 de la Constitució italiana, de l'article 5 de la Llei Fonamental de Bonn, no? de la Constitució alemana, diu: els poders públics remouran els obstacles que impedeixen que la llibertat i la igualtat siguin efectives. No? És a dir, és un article, fixem-nos, antilliberal. No? La idea és de dir, si no fem alguna cosa des de l'àmbit de lo públic,
la llibertat i la igualtat no seran efectives. Jo abans reivindicava la idea de que lo públic no ho podem confondre amb lo institucional i per tant estava molt d'acord amb aquesta idea de que lo públic no podem esgotar-ho amb lo institucional. Si al mateix temps entenem que aquesta dimensió pública que no esgotem amb lo institucional i que implica aquesta responsabilitat que ara el Toni Bassas assumia, hauríem d'evitar que acabés tenint una forma de concretar-se jeràrquica i caritativa. No? Aquest és, jo crec, l'element central. No? És a dir, jo crec que aquest és el punt en el que ens hauríem de situar, perquè és evident que si no, no? La dinàmica és una dinàmica negativa. Això és una cosa que volia. L'altra, molt ràpidament, és que segurament un dels grans avantatges que tenen les entitats tipus Casal i altres en aquest treballar en les dinàmiques i les problemàtiques socials és que miren a la persona des de la persona i des dels seus problemes, des de la seva situació. I l'administració acostuma a mirar aquests problemes des de les competències dels diferents negociats. No? I aquesta és una mirada, és una diferència essencial. No? És però a dir, aquest que és el problema, no? És a dir, a mi m'amoïna molt que tinguem la percepció en aquesta taula que el casal dels infants fa millor les coses que no oferia una escola pública o una atenció en el ciutadà. No, jo, a veure, un moment, hem de tenir estructures amb una banda i una altra que ens sentim igualment eficients i efectives, no pot ser que unes siguin molt diferents de les altres. De la mateixa manera, i deixa'm acabar l'argument, quan parlava l'Antoni de la marató de la pobresa, que nosaltres ho vam viure molt de prop, el problema que va generar és la sistemàtica desconfiança en tot allò que ve d'una iniciativa que, o sigui, fas el mateix manipulant-ho des de dalt perquè surti com si fos una iniciativa social i automàticament s'acaben les sospites perquè la teoria conspiratòria desapareix. A mi m'amoïna això, perquè vol dir que s'han trencat els vincles de confiança amb les administracions que ens hem dotat. Per què, no? És a dir, no pot ser molt diferent. El casal dels infants ha de fer molt bé la seva feina i en el seu àmbit, en un altre àmbit, el cap de prop de casa ha de tenir la mateixa filosofia i no aquesta mirada administrativa que ara deia en Joan, i no podem diferenciar, no hauríem de tendir en això. Aquesta reflexió no hauria d'existir. Això és el que em fa patir, d'idealitzar determinades experiències i donar per mortes la possibilitat de que aquestes mateixes experiències les reproduïm en altres àmbits. D'acord, estic d'acord amb la reflexió. De totes maneres, hem de començar a pensar qui és que desconfia d'aquí, perquè em sembla que hi ha molt... La societat. No sé què és la societat, jo. Pues a mi quan em diuen la societat no sé què és la societat. Els índexs de desafecció no respecte a les institucions no és evident. No sé el que és això. Jo l'única cosa que sé és que, gràcies a Déu, que de l'escola d'aquest país, hi ha algú que desconfiï de l'escola no. Com a institució d'aquest país? Parlo molt seriosament. No. L'escola, algú dubta que és la gran eina d'integració del nostre país? Algú dubta? Algú dels que som aquí pot dubtar? Oi que no? Oi que no? Bé. No, perdó, és igual. Jo ho dic en general. De la mateixa manera, jo crec, centrant-nos en el casal fa una feina que no pot fer l'escola. No la pot fer. Jo penso que el Toni ho ha explicat bé, és aquest espai de comunitarització, que precisament aquestes criatures a les que nosaltres hem servit quan ho hem pogut fer, per osmosi, pràcticament d'una manera molt suau, que quan jo parlava de miracle, jo crec que això, quan parlo de miracle, és aquest miracle que es produeix en aquestes persones. El casal no és un miracle, el casal és una feina molt constant, molt professional, per cert, que en parlem molt poc. A mi fa gràcia parlar de l'efecte Canet perquè l'Enric és molt amic meu, però aquí hi ha un efecte d'uns professionals com una casa de pagès que planifiquen, escolteu, germànicament com s'han de fer aquestes coses, què és el que ha d'anar passant, i si no fos per ell ja podria haver-hi molt d'Enric i molt de carisma que no passaria res, que durés 4 dies. Però el casal és un espai de comunitarització que no pot fer l'escola, és una altra cosa. I això està bé que passi a la societat civil, tots els que hem anat a l'esplai, tots els que hem anat a la parròquia, tots els que hem... Després hem vist que el casal funciona bé perquè aquests nois i aquestes noies, per osmosi, vagin entrant amb naturalitat, al conjunt de la societat. Jo no sóc tan pessimista. Tampoc. Jo no sóc tan pessimista. Jo
crec que no hem de fer massa cas d'aquestes desconfiances. Jo recordo una anècdota, com sabeu que nosaltres, alguns ho sabeu, jo en una altra vida de les meves també em dedico a escriure i per tant he tingut títols a la meva vida. Jo vaig fer mans i mànegues per conèixer en Vázquez Montalbán i poder-hi parlar estona llarga. I en Montalbán, que era un home molt ideologitzat i tothom sap de quin peu diem, anava coix, que era el peu esquerre, doncs sempre m'explicava, m'ho va explicar un parell o tres vegades, com el criticava gent del seu entorn perquè tenia el costum de donar caritat a una persona que sempre hi havia a la sortida d'algun dels llocs en els que anava. No? Fins que un dia se li van inflar els nassos i li va dir, mentre tu em fots un discurs, gràcies als 5 duros que li dona aquest tio es pot comprar un entrepà i un got de vi i em quedo tan ample. Doncs bé, jo crec que hi ha situacions en les que és un amunt mateix que ha de prendre decisions d'aquesta mena i ja està. I no es pot barrejar, i això vol dir que estem contribuint aleshores a mantenir les estructures o no sé què, perquè tu vas organitzar una marató de no sé què. No, no, de cap de les maneres, de cap de les maneres. Jo crec que cadascú ha de jugar el seu rol, que les desconfiances a vegades són molt més publicades o molt més això, opinions climàtiques, però a l'hora de la veritat aquesta societat funciona a tots els nivells i per això ens en sortim com ens en sortim, malgrat les maltemçades que anem passant. Jo em referia a la sensació que té la societat, que la té, perquè si no aniria a votar massa a les opcions polítiques que se li plantegen a les eleccions i no hi hauria els nivells d'abstenció que hi ha, ni les crítiques que hi ha a la política i al periodisme, que són les dues professions més denostades de la nostra realitat, i amb raó, perquè en cometem molts d'errors i ho fem les coses malament, que fa que la societat busqui alternatives de manera ara més intensa i estiguin sorgint els moviments que estan sorgint a Europa, que això seria motiu d'un altre debat, de populismes que poden presentar-se en alguns casos d'extrema dreta al Parlament d'Estrasburg d'aquí 4 dies. Em referien a aquesta desafecció respecte a la gent que es dedica al servei públic des de la política o des d'altres àmbits que no són estrictament l'escola. Jo no qüestionava la desafecció a les nostres institucions de servei, diguéssim, dels pilars de l'estat del benestar. A veure, tot això és molt complex i molt contradictori, i afortunadament és així, perquè així creixem. No? Tots tenim moltes contradiccions amb aquest tipus de coses. Jo l'únic comentari de la Marató, que evidentment dintre del casal doncs, també vaig tenir oportunitat de dir la meva, jo crec que el gran èxit de la Marató hagués estat, o sigui, s'hauria de mesurar l'èxit de la Marató en l'augment mantingut del suport en recursos a les entitats. Evidentment també és un èxit, un cop, diguem, tots ens posem molt contents per Nadal i donem i vinga va i tal, i al gener, pst, a les maratons, o sigui, aquesta marató que van de fet va posar sobre la taula un tema que era important, el va fer públic, a més amb una diguem, una honestedat pròpia de la casa, i això va estar, des del meu punt de vista va estar ben fet, donant la paraula a les entitats, etc etc. Però diguem que les entitats viuen el dia de la marató, l'endemà, al cap d'un any, al cap d'un mes, al cap de tal. Aleshores, és aquest l'èxit d'un procés d'aquest tipus. No? Aleshores, tornant una mica, deixant el discurs de periodistes i polítics, tornant al casal, cal que la política estigui al servei de les persones. No? Una de les preocupacions d'entitats com el casal és aquesta. Aleshores, entre altres coses per això, diguem, ens agrada que visibilitzar les coses. Sabeu que ara els americans posen un tio allà al desert de no sé on amb una PlayStation i maten gent a l'Afganistà. Això li diuen això de la guerra dels drones. I després se'n van, li fan un petonet al nen i el posen al llit. El que volem intentar és que els polítics d'aquí no facin això. O sigui, no ens facin la política dels drons, l'economia dels drons. I això no és, diguem que hi ha una facilitat, si no veus la cara a la gent a la que li estan afectant les polítiques que decideixes, és més fàcil fer-ho, és més fàcil. Aleshores, bueno, nosaltres els molestem i estic segur que n'hi ha molts que estan contents de ser molestats així. Diguem, posant, quan es va concedir el Premi per la Pau de les Nacions Unides al Casal, el van rebre els joves del Casal, del Consell de Cent, em penso que va ser.
a la festa dels 30 anys al Passeig Lluís Companys van ser els joves, els infants, els que van prendre la paraula, van ser protagonistes. Diem que això té dos efectes. Un és allò que es diu ara, diguem, d'empoderar aquestes persones, de les seves, fer-los veure les seves capacitats, i per altra, que se'ls hi posi cara. O sigui, la pobresa no és un títol que llegim allà, la pobresa, números, hòstia, estadístiques, fotum, que fotuts que estem. No, no, són cares, són noms, cognoms i tot això. I això és el que és una particularitat que crec que és remarcable de la feina que fa el casal. Jo crec que el problema que se'ns planteja a vegades, i quan parlem de la política i la desafecció de la política, i per què veiem que segurament respon més a les demandes més properes les entitats, és perquè hem perdut també la capacitat de que la política sigui participada per tothom. El Toni Bassas comentava, hem perdut, no? Ell ho feia comparant-ho amb els Estats Units, no? Aquesta capacitat que tenen de retorn d'allò que han fet. Jo em sembla que al principi de la meva intervenció he dit, hi ha una cosa que jo em sento obligada com a persona a retornar el que jo crec que m'ha donat la societat en la que he viscut. Jo sóc d'un poble en el que tothom es coneix i que per tant l'educació no la feia únicament la iaia, el pare i la mare, ni l'escola, sinó que l'entorn en el que visquies, perquè et barrejaves, perquè els grans i els petits estaven barrejats, sorties de l'escola i jugaves tots junts i tothom estava vigilant el que fèiem cadascú de nosaltres. Això és ho explico perquè jo crec que és molt indicatiu o molt, almenys a mi em sembla, que és un element a recuperar. Tu sabies perfectament que si en feies una de gruixuda encara no hauries arribat a casa teva, que a casa teva ja ho sabien. I per tant, aquest valor que jo li dono, no, l'entorn en el que he crescut, que jo crec que m'ha convertit en una bona persona, penso que nosaltres hauríem de ser capaços de transferir-ho. I això em porta a dir que a través de la política, la forma d'exercir la política, els lideratges i la forma d'actuar, és una bona manera de tornar a recuperar. Ja ho sé que és molt simple el que estic dient, una mica happy, en el sentit de que jo crec que a través de la conducta de cadascú de nosaltres en els àmbits retornem aquesta capacitat d'il·lusionar, d'implicar. Per tant, la política hauria de ser capaç també d'implicar, és a dir, la política en majúscules i la petita política, hem de tornar a recuperar la societat i ens hem de recuperar mútuament, i jo em considero en aquests moments una política activa, però ja he dit abans que quan amb la meva vida normal d'advocada he tingut mala sort perquè en tots els àmbits he anat triant àmbits que no estan massa ben valorats, però en definitiva torno a dir que jo crec que cadascú de nosaltres en els petits àmbits en els que actuem fem política, i per tant quan la gent diu és que la política no deixa de ser, o alguns polítics no deixen de ser també reflex de la societat que tenim. I jo crec que hem de tornar a recuperar uns valors determinats, que són els de la corresponsabilitat amb el que passa en el teu entorn. Recuperar els espais públics, fent-se corresponsables nosaltres de qui posa els peus al vagó del tren, dir-li, escolta'm, que després hi asseurà algú, i al final. I això comporta tensions, o algú que se't cola al metro quan veus que realment pot pagar el bitllet, doncs dir-li que, i si no li pagues tu. Perquè jo m'he trobat als Estats Units amb això, no portar suelto per pujar a l'autobús i una noia pagar-me, clar, et sorprèn, perquè és una societat molt ambivalent, et trobes amb aquesta, pots passar tot un dia sense parlar amb ningú, però en canvi no portes suelto per pagar l'autobús i te'l paguen. No sé, jo crec que és un tema de recuperar el que som com a persones, és així de simple. Jo crec que aquesta reflexió que ha fet l'Ester Capella podria servir per cloure la taula rodona. Jo crec que aquí a la taula han aflorat algunes de les qüestions que ens tensionen a tots, no? Perquè és molt difícil aconseguir l'equilibri perfecte entre el que fem tots plegats, i per tant el casal dels infants està tocant fibres molt sensibles del moment que en el moment especialment que estem vivint, però 30 anys és un aniversari important. I amb el que ens hem de quedar és que totes les persones que heu estat en aquesta taula rodona us sentiu en positiu tot el que us ha fet viure al casal dels infants. Per tant, Antoni Bassas, Toni Soler, Ester Capella, senyor, persona, Antoni Vives, Maria del Mar Bonet, Toni Casella i Joan Subirats. I ara cloure l'acte la Rosa Balaguer, la directora de l'entitat, perquè ens hem compromès a 2:15 deixar sortir
a tothom d'aquí. Endavant. Bé, bona nit. Jo no sé com esteu vosaltres. Jo tinc una mena de cosa aquí. Em sembla que ha sigut un... no sé si una taula rodona, però ha sigut un diàleg, una interpel·lació molt intensa. Crec que ha recollit moments històrics, no? De 30 anys. Ens han dit coses molt, molt maques, que som un miracle. Bé, no som un miracle, si això està clar. Jo sempre dic que el casal està ple d'errors i d'encerts, com les persones, com la societat, i és el dia a dia el que ens fa créixer, el que ens ajuda, no?, a tirar endavant a través de justament moments com aquest, en què et diuen coses interessants que et fan pensar, que et qüestionen i també al mateix temps t'indiquen les coses en les que estàs encertat, que això sempre ajuda, no?, a anar per bon camí. Per començar, agrair molt a l'Ateneu que ens hagi donat aquesta oportunitat. Ens fa molta il·lusió. És una entitat veïna que fa molts anys, no?, que estem compartint aquest espai, aquest barri, i que pensem que aquesta és una primera col·laboració i que hem de fer moltes més, i espero que així sigui, que aquesta il·lusió sigui compartida. També, clar, a la Mònica, a la Maria del Mar, a l'Ester, al Joan, als Tonis, gràcies per estar aquí, per ser persones que ens heu acompanyat. Avui ho heu explicat, com heu començat. Jo penso també... pensava com havia començat jo el casal, i de fet també va ser una manera tan simple i tan important, algú que un dia et porta, no? O sigui que, en definitiva, aquesta idea de l'encomana't, que és un dels lemes de l'entitat, d'encomanar, que hi ha uns quants, el Jesús que està aquí, hi ha uns quants que encomanen, i molt, l'Enric evidentment és el Fers, no? És el crac encomanant a la gent, però ens ha ensenyat moltes coses, i també encomanar. Una cosa molt important que penso que l'Enric ens ha ensenyat és el valor de les relacions, de mirar els nens i els joves, a l'equip, els professionals i els voluntaris, però també mirar cap enfora, i és molt important aquesta obertura, aquesta poder entrar al casal, aquest que tothom pot entrar i se'ns veu com iguals, no? Per nosaltres, realment algunes persones em deien: ostres, quins cracs, no? Teniu aquí, quin plan té. I suposo que després dius: ostres, és cert, no? Però al mateix temps nosaltres us veiem justament com a persones, no? Persones que us heu vinculat i que heu fet tantes coses per nosaltres i amb nosaltres. Penso que aquesta és l'energia del casal, és les persones, i són sobretot els nens i els joves, aquestes persones que ens acompanyen i que d'alguna manera, avui pensant que demà era el dia dels drets dels infants, pensàvem, i últimament ho diem bastant, que realment no només sembla que no avancem gaire, sinó que a vegades sembla que retrocedim en drets. Per això, una de les qüestions que volia portar aquí, bàsicament, crec que és la seva veu. Pensem que hem d'escoltar molt més el que diuen els infants i els joves. I justament ara fa uns dies vam fer una festa en la que ells van ser els protagonistes, la van muntar ells, van decidir què volien aportar, quines tallers volien fer. Van estar reflexionant sobre quina era la seva visió del món, quin era aquest món futur, no? Quina és la seva projecció de, com a món, també com el seu barri, no? Per nosaltres aquesta idea del barri, de l'entorn proper, és essencial en tota la feina, i també què pensaven, no? Quina visió tenien del casal.
Llavors, simplement per acomiadar-me de vosaltres i acomiadar aquest acte, vull llegir, si no em poso molt nerviosa, més, intentar llegir-vos algunes de les coses que ens diuen. Volem viure en un món d'un sol color, el verd de la natura, de la vida i l'esperança. Un món sense corones ni medalles. No volem premis, volem oportunitats. Un món lliure de totes i tots, sense por, un món bonic. Si us plau, un món més fàcil. Volem viure en un barri on hi hagi espais per jugar, on no hi hagi violència, i com el casal ve de la paraula casa, volem que aquí ens cuidin i sentir-nos segurs. I sobretot, volem un casal on tinguem oportunitats, oportunitats d'aprendre i ser feliços. Doncs bé, això és el que intentarem, no defallirem amb la nostra tasca, amb la nostra lluita, amb aquesta idea d'encomanar a tothom per aquestes paraules, és el que ens mou cada dia, i simplement moltes gràcies per ser aquí, per escoltar-nos, i esperem dintre de 30 anys que siguem uns altres, unes altres cares, que tinguin el mateix esperit del Canet i de molts altres, de tots vosaltres que heu estat amb nosaltres. Moltes gràcies.